Hola, em dic Shafiq i sóc del Marroc. Fa un any que vaig venir a viure a Reus amb la meva dona i la meva filla. Uns mesos després d'arribar, vaig començar a anar a classe de català. El curs i, sobretot, participar en el voluntariat per la llengua m'ha ajudat moltíssim a aprendre la llengua. A mi m'agradaria perfeccionar el que ja sé, però quan els catalans veuen algú que és estranger, sempre li parlen en castellà. Si tothom s'hi adrecés en català, estic segur que les persones estrangeres l'aprendrien i el parlarien sense por i sense vergonya. Per tant, si us plau, parla'm en català.